Bé, la dignitat té un preu i l'acord que el senyor Blasco diu que vam arribar era un acord per imperatiu legal per a tramitar. L'acord no era per a compromís votar a imputats, a implicats o persones manifestament incompatibles amb el càrrec. La dignitat té un preu i la dignitat del preu ha sigut que Joan Francesc Mira, el currículum més brillant, la persona que podia haver donat altura al Consell Valencià de Cultura, està fora. Està fora perquè el PP no l'ha votat en complicitat amb el PSOE. El PSOE i la mesa de les Corts Valencianes han impedit tindre un Consell Valencià de Cultura realment digne. Digne perquè no comptaria en cap imputat, cap implicat, cap persona incompatible. Hem assistit a una sessió de control, una sessió del ple molt negativa. Molt negativa perquè comencem mal, de molta falta de dignitat. Jo vull remarcar este fet. El fet de que nosaltres volguérem participar en la proposició de candidats als òrgans de representació de les Corts Valencianes no suposava que nosaltres anem a votar a implicats en delictes de corrupció amb persones incompatibles amb el càrrec. El PSOE ho ha fet, Esquerra Unida ho ha fet, amb la complicitat amb el PP. Mal comencem esta legislatura si el primer avís que donem a la ciutadania és que ens dona igual a qui posem en càrrecs de representació. Ens dona igual per a recol·locar amics o recol·locar polítics. No això és el que necessita el poble valencià. El poble valencià necessita més dignitat, més altura de mires i posar als òrgans de direcció i de representació persones realment professionals. Ja vos anuncio que Compromís recorrirà a aquest acord que em sembla indigne, infame i totalment il·legal, perquè s'ha votat a persones, per no repetir, en alguns casos implicades en delictes de corrupció i en altres casos manifestament incompatibles. Una pregunta, demà acaba el termini per a saber si finalment...